Doncs jo el voldria lligar amb, amb un acte que es va fer en aquesta mateixa plaça de l'Ajuntament d'Igualada, ara fa 36 anys, quan, quan va acabar la dictadura franquista. Aquell any, el 1977, es va fer un acte en aquesta plaça, en el qual jo vaig tenir oportunitat de parlar ja llavors, i en el qual ja vam parlar de la necessitat de que Catalunya recuperés les seves llibertats nacionals. I allà vam iniciar un camí tots plegats, que ha tingut moltes giragonses, molts accidents de recorregut, però que avui ens ha portat de manera natural fins aquí, vista la presa de consciència dels catalans d'una banda i vista la reacció d'Espanya, que s'ha demostrat incapaç d'atendre les demandes del poble de Catalunya. No, jo buscava un moment de fer-ho, ja feia temps, ja podeu imaginar que feia temps que havia fet el meu procés, que no estava d'acord amb la línia política que seguia el PSC, i buscava el moment de fer-ho. I aleshores em va semblar que ara la proximitat de l'11 de setembre i de la cadena i tot això, i l'assaig aquest que fem avui aquí a Igualada, doncs era un moment de fer-ho per evitar-me també a mi mateix la contradicció d'expressar-me en uns termes com els que m'expressaré aquí a la plaça i en canvi no haver fet aquest pas necessari per la meva pròpia consciència, diguem. Escrivim amb lletra clara la pàgina definitiva del llibre de la...